Doncs bé, nosaltres l'any passat havíem fet una petita comunicació també, més descriptiva del que, de com havíem portat a terme el projecte Puntedu. Així que si voleu veure una miqueta això més seqüencial i progressivament, mireu en el material penjat del curs passat. Jo enguany havia pensat, després de la reflexió, havíem acabat el Puntedu el 2010, l'any passat ja no vam tenir Puntedu, per tant ja no tenia reducció, i vam veure quina era la realitat que quedava després. No? I continuem, des d'aquesta perspectiva del que pot quedar després, he plantejat la meva exposició, no? Per intentar, doncs, explicar-vos què hem fet, què fem, i una miqueta que eviteu les errades que hem comès, i així a veure si podia servir d'ajut. Doncs bé, jo una mica seguint també la línia que he vist que tenen les companyes de les intervencions anteriors, m'havia centrat en els espais i en els àmbits de treball, perquè hi ha un espai físic de la biblioteca, que això ho tenim tots clar, però també hi ha unes extensions de la biblioteca, i jo considero biblioteca, potser per formació clàssica, biblion és llibre i teca és dipòsit, la prestatgeria. Ja no són biblioteques, són mediateques, però és que també aquesta teca, aquest dipòsit, va més enllà de les portes físiques d'entrada a la biblioteca central. Jo sempre tinc en ment, per exemple, els llibres que hi ha als departaments i seminaris, que per mi formen part del corpus bibliogràfic de la biblioteca. Aleshores, una miqueta a secundària, també la lluita que tenim és com fem que els companys entenguin que malgrat tinguin ells la disponibilitat de fer ús del pressupost de departament per comprar el que considerin convenient, aquests llibres o aquest material no és propietat del departament, sinó que és propietat del centre, i per tant, senzillament catalogant-lo, tots podem compartir el coneixement de que el llibre és allà i en cas de necessitat s'hi pot anar al departament. No reclamem apropiar-nos de tot, sinó senzillament que entri en catàleg. Després també un espai virtual, i aquest és una mica el que més, després de que hem acabat el Puntedu, queda, o en la línia que hem de treballar. Disposeu de molt poquetes hores i s'han de treballar, i el treball no és només el treball portes endins que feu allà. Hi ha un treball a casa i fora. Aquest treball no el podem fer si no és en un àmbit virtual. També la biblioteca ha de tenir una presència. Aquesta presència no només és la física, que obres la porta i entres, t'has de fer veure fora, fora a la xarxa. I en aquest aspecte jo parlava de dues xarxes, una interna i una externa. Si la comunitat escolar no obre les portes per entrar-hi, nosaltres sortirem fora i ens farem veure, serem presents en tots els àmbits. I després un espai reglat que també cal tenir en compte per començar a treballar, perquè la biblioteca ara ha de tenir ocupa un lloc en l'organigrama del centre, al igual que els departaments, i ha de tenir, en el projecte curricular, en el PLEC, en el reglament de règim intern, també hi ha una normativa de biblioteca. Clar, tots aquests aspectes, si potser abans no existia la biblioteca, no s'havien pensat, ara li hem de donar una entitat, i això implica una coordinació amb diversos estaments del centre. I la persona que haurà de vetllar i de treballar-ho és el responsable del Puntedu, amb la comissió de biblioteca. Nosaltres ho vam resoldre creant o convertint la comissió pedagògica en comissió de biblioteca amb la incorporació del responsable Puntedu. És la manera més directa de que qualsevol acord arribés a tots els àmbits del centre, perquè a més dels caps de departament també hi ha el representant, el coordinador pedagògic de la directiva. I després els àmbits aquells eren els espais i els àmbits d'actuació, que bàsicament per la biblioteca són dos: el gust per la lectura, i quan dic gust per la lectura jo ho centro, bueno, faig un petit parèntesi, perquè jo penso que el responsable del Puntedu, la persona que hi ha allà, sou de matèries diferents, amb formacions diferents, i clar, per sentir-te còmode i poder treballar, suposo que depèn molt del projecte que heu elaborat, però també de les capacitats i formació que teniu. Per tant, en aquests dos àmbits es pot començar, és igual, començar per un que per l'altre, però que s'ha de tenir en compte el gust per la lectura i l'accés i el tractament de la informació. I el parèntesi és perquè jo no penso
que això sigui feina només del responsable de la biblioteca. No? Això és corresponsabilitat amb tots els companys del centre, perquè és un treball en equip, és un projecte comú. Doncs bé, com, aquest gust per la lectura com podem fer des de la biblioteca? I després tot el que veurem després, que és una galeria d'imatges, és com aquestes coses que sembla que pugui ser molt complicat, a través de petites accions, aquest granet d'arena que podem anar portant de mica en mica i després d'un projecte de 3 anys, com és el, quin és el pou que queda. Per exemple, gust per la lectura, doncs dinamitzacions del fons, les guies de lectura que es poden fer amb l'epèrgam, les efemèrides, les novetats, exposicions, concursos. Jo sempre parlo de treballar, i després veurem, has de trobar un espai. La biblioteca té un tret d'identitat, ha de tenir un espai propi que no interfereixi també en la feina dels companys. No anem a ficar-nos o posar-nos a trobar una disputa amb els companys, especialment de llengua, no? I les activitats que ells fan, sinó nosaltres hem de trobar un espai propi d'ajuda, col·laboració, de bon enteniment, però que tinguem una certa autonomia i que puguem incidir precisament en els aspectes de lectura que més falta fan al centre, tenint el perfil lector que tenim. Després també dinamitzar l'hàbit de lectoescriptura amb els clubs de lectura, visita d'autors, tertúlies literàries, contacontes i un llarg etcètera. En quant a l'accés i tractament de la informació, m'agradaria fer esment de què és el que la biblioteca realment pot fer per accedir a aquesta informació. I aquí és la funció bàsica i important del catàleg, l'epèrgam. Tot el que està en catàleg existeix. El que no hi és, no existeix, encara que físicament estigui allà. D'acord? L'alumne, aquesta imatge moltes vegades es veu, accés a la informació i anem a la biblioteca. No? Pues que ara a mi m'agrada més fer la formació d'usuari i el catàleg epèrgam fora de la biblioteca. Perquè l'alumne consulta el catàleg des del seu ordinador a casa, on sigui, no cal anar a la biblioteca per comprovar si el llibre existeix. No? I que potser també, per això és important. També és important, no només cataloguem el catàleg, no? El catàleg permet només llibres i altres coses, no? El CDs, DVDs, adreces d'internet, però és que existeixen els marcadors socials. Igual, i continuo amb el sufix teca, aquest dipòsit, aquest endreçar, la nostra biblioteca, no només és l'espai amb la CDU dintre de la biblioteca, és que també fora hem d'endreçar aquesta informació que podem oferir als alumnes. I això, si no ens posem d'acord amb els companys, el que podem fer és desbordar l'alumne amb una llau d'adreces, de maneres de fer diferents. Per tant, és molt important coordinar-nos tots els companys. I si la biblioteca pot oferir uns marcadors socials que no, evidentment, no fa l'encarregat del punt edu, ens posem d'acord i amb filosofia 2.0 i col·laborem tots. El que ens hem de posar d'acord o el que hem de fer és de coordinadors de com treballem, com compartim aquesta feina i com tots hi podem intervenir. Les col·leccions d'imatges, de vídeo, tot el que genera, tota aquesta informació que genera el centre, la vida cultural del centre, com ho recollim? Jo crec que la biblioteca també té aquesta funció de magatzem, de dipòsit, de dipòsit de les col·leccions pròpies. Picasso, Flir, tot el que vulgueu, però que és important crear un compte no a una persona, no al titular de la biblioteca.edu, sinó un compte de centre, i que aquest centre, aquests comptes tinguin administradors diversos, d'acord? I que tots hi puguem aportar. Val? I després el que sí que crec que és de la biblioteca és la formació d'usuari. Però la formació d'usuari, aquesta bàsica de que l'alumne entri a la biblioteca, conegui la seva biblioteca i sàpiga quins recursos li pot oferir. No la formació de competència informacional, que és tasca de tots els companys, des de les diverses matèries, més a secundària, que jo em sento incapaç d'assessorar un alumne en competència informacional en temes científics, per exemple. Jo crec que ens hem de posar d'acord en què cal, com accedir-hi, i després cada matèria sap quins són els millors recursos i com fer-ho. I tot això, aquests dos àmbits, tenim una agenda
amb una temporització d'activitats que cal tenir prevista i després que el treball fet d'alguna manera ha de quedar reflectit. Quina és la millor manera? Doncs el que jo li dic, un quadern de bitàcora, pot ser un blog, una web, el que sigui, però ha d'haver un espai on recollim les activitats que hem fet, el com les hem exposat, com podem valorar-les, val? És una mena de carta de navegació també. I això dona resultat una mena d'engranatge, aquests espais, aquests àmbits i la col·laboració per mi és tot un engranatge i és igual pel punt que comenceu. És igual que comenceu a endreçar la biblioteca, com a pensar en les petites activitats que podeu fer, com a començar a treballar en la col·laboració amb els diversos estaments. Bé, tots treballem pel mateix. Aleshores, a través de les imatges volia explicar una miqueta això que fem. I recollíem ara els espais. Nosaltres com a espai físic és perquè veieu que aquests dos àmbits els tenim presents sempre, en tota l'acció que fem sempre està. Per exemple, aquesta és una imatge així panoràmica de la nostra biblioteca i us he fet veure una miqueta com creem els racons, no? Racons perquè nosaltres no vull competir amb la biblioteca pública, ni puc competir, per dotació, per material, ni és la meva missió, però que sí que sóc conscient de quines són les necessitats dels meus companys i del meu centre. I aleshores el que haig de fer és avançar-me, d'acord? Veure quins problemes hi ha i oferir solucions. Aleshores, i a més potenciar, donar-los a conèixer, no? I fer que vinguin, una mena d'am. Ha de ser un espai agradable, però també ha de ser un espai que serveixi, no? Útil, perquè si baixen dues vegades i no hi ha el que necessiten, no tornaran més. Val? Aleshores, nosaltres només davant de l'entrada de la porta tenim una petita exposició que és una taula. En aquella taula, cada mes, hi ha una temàtica diferent, val? Que moltes vegades està relacionada o interacciona amb el que estan fent els companys a les aules, o amb les efemèrides del moment, o amb alguna cosa, però sempre hi ha una complicitat, aquesta és la idea. La biblioteca ha de ser còmplice de la vida educativa del centre. Una petita exposició que no té més d'això que una taula, no té més complicació. En un moble havíem posat tot el que eren diccionaris, atlas, per facilitar precisament això, que els alumnes baixaven i tenim unes cistelles perquè la clau de la biblioteca, a través de consergeria, tothom hi pot accedir a la biblioteca. Els alumnes baixen, agafen el que necessiten i marxen. Hem d'ensenyar a ser autònoms, els alumnes i els companys. La biblioteca està oberta, està tancada però oberta. L'accés és lliure, d'acord? Però hi ha un control quan no hi és la persona responsable. Com ho fem? Tenim un paperet, una mena de butlleta, on el profe que entra m'apunta el número de registre dels llibres que s'emporta. Ja està, senzillament amb això, després jo ja ho buido al catàleg i ja sé, ja li faig el préstec, d'acord? Hi ha un préstec també diccionaris, vam comprar un carro i unes cistelles i els alumnes baixen i s'emporten tot el que necessiten, ho apunten allà. De l'aula tal hem agafat 14 diccionaris, ja està, d'acord? Però això és el que jo dic que cal. L'accés a la informació, la biblioteca el facilita d'aquesta manera, val? Què més fem? També hem organitzat la biblioteca per seccions, coneixement, referència, imaginació, però també l'hem habilitat com a aula per fer classes, amb la qual cosa hem posat una pissarra que serveix també per projectar, una pissarra blanca i ja tenim canó, tot de dotació, és una aula específica i per tant està dotada. Tenim els ordinadors i tenim també l'escàner i la impressora. El que fem nosaltres, la biblioteca és l'únic espai del centre on l'alumne pot imprimir pagant, d'acord? Però té l'opció de baixar a imprimir i molts alumnes baixen a les hores dels patis a imprimir-se els treballs que no han pogut fer a casa. La qüestió és fer-los venir. Un cop són allà, sempre poden veure alguna cosa, pots parlar amb ells, val? Doncs facilitem les coses. Després tenim un racó d'hemeroteca, però aquestes són les famoses cistelles que us dic, per préstec, quan els companys volen o necessiten material, clar, també s'ha d'educar els companys, no poden baixar i dir venim a buscar informació sobre el Vallès Oriental i no t'han avisat prèviament, clar, tu no has pogut preparar recursos, serà un fracàs segur. Si t'han avisat prèviament, tu ja pots fer la selecció de material, ja pot estar preparada per quan baixin, però clar, t'han d'avisar abans. I si no volen baixar, doncs igualment fan la demanda, tu prepares unes cistelles i baixen i pugen a l'aula quan faci falta.
Espera, una mica, m'havia oblidat. Havíem comprat també un carro, perquè la manera més senzilla d'exposar les novetats era això, un carro i ja està. Després en parlarem d'altres maneres. Més espais físics aquests de la biblioteca, això és el que us deia les exposicions. Val? Jo sóc pràctica i penso que no podem complicar-nos molt la vida, perquè tots sou professors i teniu també unes matèries que fer, i la biblioteca ocupa un espai, però no ocupa tota la vostra jornada. Per tant, sóc pràctica. Exposicions, doncs cada trimestre estan exposades les lectures que els alumnes tenen. Val? Ho facilito, estan tots els exemplars. Nosaltres també, i dintre de la coordinació amb els departaments, la primera cosa que vam fer és coordinar-nos amb els departaments a veure quines demandes pot fer, quines demandes són també assolibles, què demanda, què necessiten els departaments i què podem oferir nosaltres amb els recursos que tenim. Hi ha un compromís del pressupost de la biblioteca de comprar lectures, tres o quatre lectures per cada grup classe, perquè estiguin disponibles, perquè els alumnes que no se'l puguin comprar o no vulguin en tinguin de llibres. D'acord? Aleshores estan aquí, l'accés és directe i ràpid, facilitem. Després també els alumnes baixen a la biblioteca i demanen recomanacions. Com ho fem? Si baixen en un moment determinat i no tens quatre alumnes alhora i no pots... Bueno, hem habilitat unes caixes, cistelles, el que vulgueu, amb la qual cosa els hi fem recomanació i ells són autònoms. La idea és formar-los perquè siguin autònoms. Els baixen i els hem facilitat, igual que les guies, per temàtiques. Els baixen i busquen, remenen, i si no, parlen amb tu. Què més hem fet en l'espai físic? Aprofitem qualsevol espai per dinamitzar. Quan parlo de dinamitzar, un dia pot haver penjat en els mobles uns poemes, com podem posar uns científics, unes cites. Per mi això és dinamitzar d'un llibre o d'una temàtica, però quan parlo de fer accions, són accions així, tan senzilles com aquestes. Després també nosaltres treballem el gust per la lectura, però el gust per la lectura que no interfereixi, sinó que complementi el que fan els companys de llengües. Aleshores hem creat clubs de lectura, en col·laboració amb la biblioteca pública. La biblioteca pública tenia el problema que no tenien, volien formar clubs de lectura juvenils, però no tenien suficients persones interessades. Clar, a mi em sobren alumnes. El que no tinc és per pagar un dinamitzador, perquè jo no en sé de dinamitzar, i per tant m'haig de buscar col·laboradors. Aleshores, treballem en col·laboració. Ells me paguen a la persona dinamitzadora i hem d'anar allà. Clar, això sí, la ubicació és aquella, però els alumnes els poso jo. La recollida de llibres i el control, el repartir, el parlar amb els alumnes, ho faig jo. L'accés a la informació, al igual que catalogueu els prestatges, la imatge aquesta també. Hem de catalogar també l'accés a la informació a través de la xarxa, que després en parlarem. Però a banda i banda dels ordinadors, nosaltres tenim el gust per la lectura, aquestes caixes que provoquen que mentre estàs buscant també t'afanegis el llibre. No som multitask ara els nostres alumnes, doncs una mica els oferim, facilitem l'accés i potenciem i dinamitzem el fons que tenim. Estem també els que millor ens proposen quins llibres comprar o quines són les seves necessitats són ells, per tant hem d'estar atents a ells. El professorat ja pot comprar els seus llibres, per mi és més prioritari la demanda de l'alumnat que la dels companys. Els companys disposen de pressupost als departaments per comprar llibres específics. L'espai extern, nosaltres tenim la sort que tenim un hall molt gran i per tant també hem habilitat, la biblioteca va més portes en fora, tenim unes taules de treball que permeten a l'alumnat treure els llibres, treballar i alhora menjar, perquè dintre de la biblioteca està prohibit menjar. És hora del pati, ells volen treballar. Clar, com facilito l'accés a la informació si no els deixo entrar amb l'entrepà? Doncs sortim fora. Tenen unes aules, un espai habilitat, que també aprofitem amb una cita literària per anar fomentant el gust per la lectura. I també fem dinamitzacions. Havíem deixat, aquesta és una dinamització de l'Expresso Polar. Sempre hi ha d'haver algun llibre, hi ha d'haver una provocació, aquesta interacció amb la resta, amb l'entorn. Tenim un racó del llibre vell, d'acord? El que descataloguem, o fons que ens regalen que no és prou útil, no llancem res, ho deixem aquí fora, sempre hi ha algú que remena i hi ha un racó del llibre vell. També aprofitem el hall, fem dinamitzacions. La biblioteca no està allà, no sé de quina matèria sou, però no estem allà per fomentar només o treballar des de la nostra matèria perquè ens sentim segurs. Hem d'aprofitar i estar
està en col·laboració amb tots els departaments i en tots els àmbits. Doncs aquí vam dinamitzar, però clar, sempre des del punt de vista de la biblioteca. Aquí vam col·laborar amb la Setmana de la Ciència, però dinamitzant un llibre que es diu Perfils Científics, i consistia en uns perfils i unes cites literàries, amb unes caixes d'aquestes de fruita que vam fer. També dinamitzar va consistir aquest Nadal, per exemple, vam aprofitar els vidres els vidres d'entrada, les portes d'entrada, i van posar fragments relacionats amb la temàtica nadalenca. Anem a l'accés a la informació. Això eren dues imatges que volien representar el que fan els nostres alumnes. Estan amb l'ordinador dintre i fora de la biblioteca. No venen a l'accés a la informació a utilitzar les fonts desfasades que tinc als prestatges, especialment a la secció de referència. L'accés és a través de l'ordinador. Jo, per tant, haig de ajudar-los, al igual que els ajudaria amb l'espai físic, amb l'espai virtual. Els haig d'ajudar, de conduir. Aleshores, com entro a l'espai virtual, a la intraweb del centre? I aquí, en col·laboració amb els coordinadors d'informàtica, la primera cosa que vam fer és fer-nos un logo i crear. Nosaltres vam crear una pàgina web una mica per fer el seguiment del que havíem fet al projecte Puntedu, amb la idea de que la pàgina web fos estàtica de presentació i una mena de calaixera per anar arxivant el material que generem nosaltres com a biblioteca. Aleshores, un accés des de la intraweb. A més, un perfil, perquè jo les notícies de les coses que fem, quan surto amb els alumnes o fem alguna, jo ho poso al tauler de la intraweb, però amb un perfil de biblioteca. I l'aula és una aula específica, amb la qual cosa a les reserves també s'ha de fer reserves perquè hi hagi no només un control, sinó també puguis analitzar després l'ús que té i la incidència que té com a aula classe. Es pot baixar a l'aula, es pot anar a la biblioteca, però has de demanar l'aula, com qualsevol altra. Després també presència a la web de l'Institut. Tenim accés des d'un botó dalt i també tenim accés perquè es fa un seguiment del blog de la biblioteca. Per tant, des de la pàgina web, l'RSS del blog de la biblioteca hi és present. Espais virtuals, l'EPERGAM. Jo crec que també s'ha de potenciar més l'ús que es fa d'aquest català, que té les seves limitacions, però també té altres coses que ens permet. Com que soc pràctica, per exemple, les guies de lectura que fem, que també hi poden accedir els companys amb el seu usuari de l'Xtec i poden crear-se les seves guies de lectura, i a més és bo perquè així comproven abans de venir quin és el fons real que tenim d'aquella temàtica. Jo el que poso són les lectures trimestrals, val? Perquè així l'alumne no cal que entri al catàleg per veure si aquell llibre existeix, directament des de fora ja clica i ja té el link de quants llibres hi ha, si estan en préstec o no. I sempre és facilitar, la idea és facilitar l'accés. En els llibres recomanats, jo el que selecciono, doncs, un parell de llibres, dos, tres, recomanem. I després, en els comentaris, utilitzo com a microblog per comentar una mica quines són les pròximes trobades del Club Lector, què és el que anem a fer. La nostra web, ja us he dit que és dinàmica i de calaixera, però havia posat uns quants, per donar-li una mica d'interacció, un botó que deia novetats. Que feia era fer un PDF que generava l'EPERGAM, genera PDFs, llistes de llibres. Clar, aleshores jo feia una llista de llibres del número de registre tal a tal, no? Per dir els últims que he registrat, de tal mes o de tal, te genera un PDF que no és molt bonic, però és pràctic, com a mínim tu pots penjar-lo a la intraweb, penjar-lo a la pàgina web, novetats del mes de gener, i surt el llistat i tothom, el professorat ho sap, que és el que ha entrat, no cal anar al carro poso coses atractives, de vegades no tot i cap al carro, però en canvi si consultes el PDF és la manera més fàcil, perquè no tenim un butlletí de biblioteca. I després havíem posat uns botons perquè m'interessa saber què pensa l'alumnat, què pensa la comunitat educativa de la biblioteca. Per tant, hi ha una petita enquesta d'aquestes que es fan amb el Google de manera ràpida i està incrustada. Una enquesta sobre la biblioteca escolar i després sol·licitud de material. Val? Jo necessito saber i els criteris de compra. Necessito saber què és el que no només els trio jo, en els criteris de compra amb la comissió escolar és de les primeres coses que van fer, determinar en què gasto els diners, no? Però en quin gasto en un marc ampli, no? Quina és la prioritat? Comprem enguany
per ampliar llibres de referència, comprem vídeos, a grans trets després, jo, a través de les demandes que fan puntuals o les necessitats que jo hi veig, vaig comprant... Molt bé, espais virtuals, el blog. El nostre blog no és un blog de la persona responsable del Puntedu, és un blog en el que hem intentat habilitar pestanyes. Clar, ara el veieu perquè és una mica la feina d'aquest 3 anys de treball, però aquestes pestanyes d'aquí, la idea és que són pàgines que hem creat per a tots els departaments o persones que han volgut col·laborar amb nosaltres. Per tant, de manera autònoma en col·laboren, no tenim la feina de manteniment, que el problema dels blogs i de les xarxes és el manteniment. Si crees un espai però no s'actualitza, és mort. Per tant, creant pestanyes, com que hi ha perfils diferents, nosaltres també hem creat el blog a l'Extec per fer corporativisme, perquè pensem que si estàs en xarxa, en una xarxa, te permet recuperar, és la nostra xarxa, per tant, ho tenia clar i vam fer un blog de l'Extec. Part negativa, el blogger permet fer més coses, a l'hora d'incrustar, potser visualment és més còmode, aquest té limitacions, quan vull afegir els plugins i els botonets, no em deixa, bueno, ja hem buscat solucions alternatives. Pestanyes perquè els companys ho generin i nosaltres també hem creat, perquè la biblioteca pública també es van crear el seu blog. Això també tenim el problema, clar, com els departaments, tothom ara té blog i tothom vol que el que fa li quedi a ell, tenim una mica la interferència de dir això ho fas tu, ho faig jo o qui... Val? Podem publicar els dos llocs alhora, no hi ha cap problema. Nosaltres, totes aquestes tertúlies i clubs de lectura estan al blog de la biblioteca, però les fem in situ a la biblioteca pública, val? Però les considerem activitats nostres, són els nostres alumnes que hi van allà. Com hem solucionat? Perquè ara la biblioteca pública té un altre bloc, Bibloca. Aleshores, clar, jo no podia fer els alumnes que fessin comentaris de les tertúlies en el Bibloca i en el nostre bloc, perquè dos comentaris alhora no fan. Aleshores, com ho solucionem? Doncs els comentaris els fan allà i jo el que faig és un link a aquells comentaris, no? És allò de trobar solucions i no repetir la feina dues vegades. Més espais virtuals, el que us deia. Val? Nosaltres hem d'ajudar aquest accés a la informació. Sí? La biblioteca com pot col·laborar? És allò que us deia, que hem de crear-nos un escriptori virtual, és igual el que sigui, no? Però d'acord amb els companys. Però també nosaltres hem obert un espai Moodle. I després us explicaré en què consistia o com... Les xarxes socials. Clar, si me queda petit la intraweb, jo necessito sortir fora. I els alumnes, jo sé que dediquen moltes hores al Facebook. Val? Doncs, per tant, si jo vull que els arribi la informació, l'AMP ha de ser colar-me dintre del Facebook i que sigui un AMP, que em facin amiga. No? Podem seguir, s'enteraran de què fem a la biblioteca, podem compartir fotos, podem compartir llibres, i jo l'interès que tinc amb el Facebook són els clubs de lectura, dinamitzar les lectures. Aleshores, tot això que fem, aquestes activitats, les havíem de reflectir en una agenda. Val? Si són poquetes les activitats, l'agenda queda lletja i pobra. Aleshores, què vam fer? Aquesta agenda la vaig convertir en agenda biblioteca. L'agenda de la biblioteca forma part del PLEC, i en el PLEC hi col·laborem tots. Val? I aleshores, com ho fem de manera fàcil i perquè tots siguem autònoms? Vam crear una agenda del Google, i tots els companys, totes les activitats que tenen a veure amb la lectura al centre, les buidem en aquest calendari que compartim, que a més que amb un altre filtre se superposa amb les sortides del centre i tothom pot veure el que estem fent. Ens serveix també com a carta de navegació. En el calendari que buidem les sessions de formació d'usuari, el calendari d'activitats de dinamització lectora i les exposicions que fem. D'acord? Part bona. Tothom entra al seu correu de l'Extec, com que l'integres a la meva Extec, tothom ho veu, què estem fent a la biblioteca. Val? Són solucions fàcils, però molt pràctiques, i et fas veure. Bé, com temporitzem tot això en aquesta agenda? Jo crec que, com que hem d'incidir en la vida educativa del centre, hem d'aprofitar les celebracions de l'Institut. La Setmana de la Ciència, el Nadal, el Sant Jordi, la graduació... Vosaltres sabreu què és el que té més importància al vostre centre i pensareu en quina estratègia per poder incidir. Després també hem de treballar en el desenvolupament curricular, amb temàtiques o dinamitzant
però amb els departaments, col·laboració amb, no treballant per ells, sinó amb ells. I després les efemèrides, que això ens dona marc totalment lliure a aprofitar totes les efemèrides. Feu una cerca de les efemèrides del 2012 i decidiu quines són les que us interessen. Això us ho feu a la vostra agenda i una mica és la manera natural de començar a temporitzar i treballar, sense agobiar-nos, perquè la mateixa dinàmica del centre, la vida del centre i les efemèrides ens marquen un programa i ens dona idees per avançar-nos i per treballar-hi. I què ha fet l'Institut de la Roca amb tot això? Doncs hem fet dues accions, han quedat després del punt Edu, que és dedicar un temps per a la lectura a l'aula. Nosaltres vam decidir que seria l'hora d'alternativa a la religió. Des de la biblioteca i després de treballar-hi vam establir que hauria de ser el professorat de llengües, català, castellà i anglès es dediquen a aquesta hora, i per tant podem treballar en col·laboració amb la biblioteca. D'aquí que vam crear el Moodle, perquè el professorat hi pogués penjar recursos i pogués penjar les activitats que feien a aquesta hora i les poguéssim compartir entre tots. És un model obert, no té moltes coses, però com a mínim ja marca, i el que és difícil és canviar les dinàmiques i les maneres de treballar. Aleshores és un espai que compartim tots el professorat de llengües que fa el temps de lectura a l'aula. I després què vam fer també de cara a la competència informacional? Doncs en l'alternativa a la religió, al primer cicle té dues hores. Una d'elles és temps per a la lectura, però l'altra hora són procediments transversals. I què hem fet? Doncs hem decidit treballar la competència informacional i formació d'usuari. I què han fet? Doncs ara, per ser el primer any, la faig jo. Jo i un professor de música. Ens coordinem i farem un e-portfoli, un portfoli virtual de l'alumne. Un portfoli on l'alumne pugui integrar tot el que està fent, pugui endreçar el seu accés a la informació, pugui incorporar les eines 2.0 que més utilitza, d'acord? És una miqueta vehicular a través d'una sola persona i a través d'un espai per començar. Després la idea és que amb el professorat també ens hi posem d'acord, que és el que ha d'haver en aquest portfoli i com treballar, però com a mínim estem ajudant l'alumne a endreçar tota aquesta informació i l'accés i el tractament a la informació. Aquest portfoli l'hem fet amb un compte de Google, però és un compte de Google de l'Ins La Roca, amb una llicència educativa, amb la qual cosa nosaltres tenim... genera un compte de correu a l'alumne amb extensió i és laroca.cat. Vull dir que és una mica per tenir el control. I començar... Aquest és el que ha quedat després del projecte. Gràcies per la vostra atenció. Us convido... No, espera, abans d'acabar, us volia convidar, a part de que tafanegeu el blog, a que sortiu a la xarxa i que us feu veure. Hem habilitat des del blog, o des d'aquí mateix, des del blog de la biblioteca, un Google Maps que diu Biblioteques Escolars de Secundària, i és una mica convidar-vos a que sortiu ja, que sou punt Edu, que sortiu, pengeu la vostra foto i sortiu al món de la xarxa. Doncs gràcies a tots.